cans ensinistrats, motos d'aigua de salvament o una unitat operativa d'emergències han format part de la segona edició de la Diada dels Voluntaris de Protecció Civil de Menorca. Depenen dels ajuntaments i la seva feina, encara que sigui poc coneguda, és col·laborar amb els cossos professionals de bombers, policies locals i l'Ivanat, entre d'altres. O sigui, una cosa quan es fa per voluntat es fa més gust. I som importants perquè ajudam, o sigui, col·laborem amb els altres organismes en cas d'emergència com en cas de preventius. La gent nos conoce solamente, somos los típicos butanitos de San Juan. La gent nos conoce por eso y esta diada nos ayuda de que la gent nos conozca, que vea lo que hacemos. I si hi ha qualcú que s'anima a apuntar-se, pues, benvingut sigui. El president del govern, José Ramón Bauzá, ha assistit a la jornada per agrair la feina desinteressada del centenar de voluntaris que integren les 7 agrupacions de Protecció Civil de Menorca. Nosaltres del govern els hi volem seguir ajudant des del punt de vista dels cursos de formació, de tal forma que tinguin major preparació, que tinguin més oportunitats de participar precisament en aquest cos, que és un cos social. El mal temps ha deslluït la diada de reconeixement a la feina dels voluntaris, però els pocs assistents han quedat satisfets de poder veure de prop les evolucions d'aquest robot antiexplosius de la Guàrdia Civil.